Benvolgudes i ben trobats. Em dic Ramon Riera i us faré 5 cèntims de tot plegat. El Buirat de Memòries és un projecte entorn de la divulgació històrica i especialment de la història dels catalans. El projecte va néixer ara fa 5 anys i enguany l'estem rellançant amb molta més empenta i sobretot amb una visió molt més clara d'allà on volem anar a parar. Els nostres 3 valors principals són el rigor, la didàctica i el desacomplexament. El rigor perquè pensem que cal explicar una història el més ajustada possible als fets i si s'interpreta, com a mínim, que sàpiga d'on surt aquesta interpretació. La didàctica perquè pensem que la història cal explicar-la d'una forma molt clara, amena i sobretot sapiguem transmetre la intriga i l'interès que es mereix. El desacomplexament nosaltres el veiem des de 2 angles diferents. D'una banda és el poder explicar històries sense haver-te de deure, de tenir una connivència en cap mena de poder ni cap grup de pressió. Per altra banda, el desacomplexament és molt necessari en la història dels catalans perquè cal posar-nos exactament al lloc on ens correspon al nostre poble i a la nostra cultura, que exactament és al mateix nivell que qualsevol altre, lliure de complexes, lliure de tòpics tòxics i lliure d'autoodi. La història és molt important perquè afecta i parla de grups culturals concrets i les persones no podem evitar d'identificar-nos amb un conjunt humà o un altre. Pot ser que t'identifiquis amb una nació, amb un poble, una ciutat, amb un ofici, amb un club esportiu. Així, denigrar-los, i això en la història i en la cultura està molt clar, constitueix un maltracte de baixa intensitat però crònic que afecta indubtablement a la personalitat. Afecta a la identitat i l'autoconcepte que tenim de nosaltres mateixos. I és per això que cal que tinguem molt en compte la doma a la qual hem estat sotmesos. Com a grup històric, els catalans hem sofert 2 moviments de tensió que ens condicionen i ens asfixien des de fa segles. D'una banda, hi ha la divisió, que si bé va començar d'una manera més o menys natural, cal dir que cada vegada s'està pressionant i s'està empenyent més des de certs grups interessats en anul·lar-nos. El segon moviment, que és complementari a l'altre, és la fagocitació per part de l'estat espanyol i de l'estat francès, que en la seva fundació o la seva reconfiguració al segle XIX veuen necessari formar una nació que creen artificialment empresonant tots aquells pobles que estessin dintre dels seus territoris, d'aquests constructes artificials. Per fer aquestes construccions artificials presenten la història i la cultura d'una manera determinada, amb buits, amb biaixos, amb una selecció molt concreta de fets i aspectes i amb uns apriorismes ben determinats. Una preexistència, una unitat gairebé eterna, una supremacia d'allò castellà i d'allò francès, i la mentida de que la seva extensió territorial s'ha produït d'una manera així com gairebé amistosa i natural, amagant les dosis ingents de crueltat i violència que van ser necessàries per parir aquestes criatures artificials, l'estat espanyol i l'estat francès. El Buirat de Memòries, història amb rigor, passió i diversió.